Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sol, riguà, gota freda, pluges torrencials, anticicló, borrasca. Molt bona vesprada. Es salude des d'ací, des de l'hotel RH Baidena en Spa de primeríssima línia de la platja de Gandia. Per què estem ací? Ja saben, perquè toca parlar en aquest temps de magazín. Els acabo de dir uns conceptes. És una pista per a que sàpiguen quin és el primer contingut d'este programa. Perquè en la segona part ens anirem fins a la Biblioteca Central de Gandia per escoltar l'entrevista que hem mantingut amb el director de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, l'IMAP de Gandia, Toni Ordiñana. I és que ja estem en marxa en el mes d'octubre, vol dir que la tardor literària ja està en marxa en la ciutat de Gandia. Una tardor literària que tindrà el seu colofó cap a finals del mes de novembre, a més el lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Ausias Mar de Poesia, Joan Martorell de Narrativa i el Roís de Corella. Uns premis importants, però que aniran precedits de moltes, moltes activitats i per a tota la família, per a disfrutar-ho en família. Ho repassarem de forma ràpida en la segona part del programa, però ara ens centrem en meteopoble.com i també Meteopoble Nando. Qui està darrere d'esta plataforma que ens parla d'una manera, podríem dir, diferent de l'horatge, de la previsió meteorològica? La veritat és que té milers i milers de seguidors en les xarxes socials. La persona que està darrere de Meteopoble és Nando Gil, i està ací amb nosaltres. Nando, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, molts anys ja a Meteopoble. Meteopoble.com, aquest és el nom de la web, en les xarxes socials, Meteopoble Nando. Comentava jo que tu parles de la previsió de l'horatge, d'aquests fenòmens climatològics, d'una manera diferent. Perquè, que quede ben clar, tu meteoròleg de formació no eres. No, sóc aficionat des de que vaig néixer. Ah, des de que vas néixer. I mira que si tant de que ves... Perquè tu ara tens 42 anys. Sí. La primera, parlant un poc abans de l'entrevista, des de quan el ve a tu aquesta passió per la meteorologia? I vull que sigues tu, perquè vostès diran, un xiquet un poc és raro, però no. Ja apuntava maneres, perquè què va passar en la riguà, la famosa riguà de 1987? Tu ahí tenies... No arribava a 7 anys. No arribava a 7 anys i recorde alçar-me ja de bona nit, sentar-me a la caireta davant de la finestra i mirant com plovia, a març. I ma mare, que li agrada poc assustar, i jo tot emocionat. Disfrutant del temporal que feia en esa riguà. Sí, sí, sí. Ahir ja deia jo que ja apuntaves maneres, perquè quan va néixer Meteopoble, aquesta plataforma, i en quin objectiu? Era per traure aquesta passió que tenies? Sí, el 2014 jo ja feia previsions per a casa, per a mi mateixa, a veure què podria passar. El 2014 vaig decidir fer una... en les xarxes socials, crear una plataforma per a informar al poble.
Només el meu poble, que és Castelló de Rugat. Val, a partir d'ahir vaig començar a fer previsions, però pels anys, 2016, ja va començar allò a augmentar els seguidors més de la vall, d'altres comarques, i ja més d'altres províncies, com Castelló de la Plana, Alacant, i vaig decidir ja fer previsions ja més generals. Ah, perquè tu parles de diferents àmbits territorials, Comunitat Valenciana, Catalunya i Illes Balears, sí, no? Sí, això ja és... Cara als altres províncies, bueno, Catalunya i Illes Balears ja seran més avant. Va ser ja el 2019 o 2020 quan vaig veure que la gent ja també seguia d'aquelles comunitats. Ah. 82.000 i va en increment, seguidors, sí, en Facebook, més de 7.000 en Instagram i més de 8.000 en Telegram. T'imaginaves que arribaries al punt on estàs ara? No. Amb el meu poble? No, mai en la vida. Mai en la vida, i veig que és una... que va creixent dia a dia i vaig... M'agrada que això vagi funcionant. Ah, i vas a continuar seguint-ho? Clar, clar, sí. Perquè tu en notícies la gent ja t'envia directament vídeos, perquè hem vist... Comunitat Valenciana, Catalunya, Illes Balears, en este últim temporal fort de fa un parell de setmanes, crec, o tres, hem pogut veure vídeos d'Oliva, de Miramar. Esos vídeos la gent ja directament els envia? Me'ls envia i ja es publica, sí. És com un grup on tu són els corresponsals que els diuen, sí, què està passant en cada poble, i tu d'ahir ja vas informant-te i vas petjant tot al Facebook o vas informant del que està passant en cada població. I la gent els agrada saber, clar. Participa molt. Molt de material. I en quant a les previsions, tu notícies de diferents plataformes, webs, acudixes... models meteorològics, que és el que... Sí, acudixen els meteoròlegs i tot. Tu d'ahir dels models ja vas veient el que pot passar, tras les teves conclusions, i de vegades encertes i de vegades no. Això és com en tot. A mi fa molta gràcia, per altra, ara en Ràdio Gandia Ser donem-li l'horatge, acudim a l'Agència de Meteorologia, l'agència estatal, però moltes vegades se fa gràcia quan els meteoròlegs, que són els experts, el posen un núvol, un solet amagat en el núvol i quatre pluges. Dius, estàs posant una miqueta de cara. És que és complicat el tema de... Clar, és que no saps on va caure. Quan hi ha una situació de dana o això, no saps on va caure el gros. Entonces, el millor que pots fer és ficar un núvol i pluges on t'ocorris, perquè no saps on realment va ploure. On va caure el fort. És molt complicat. 6 hores abans inclús no saps el que va fer. Bueno, i més que estem en una zona, el sud de la província de València, el nord de la província d'Alacant, que és un poquet boja en quant a... i quan li agarra, sí. No té terme mig. El vent és el que mana en tot. Entonces el vent té marge de situació de dana, mai saps com... Depèn del moviment, té moviments molt erràtics. Entonces, sí, depèn d'on vagi situant-se, el vent entrarà d'una manera. I depèn del vent com bufe, si bufa llevant, seran les zones més centrals, com la ribera, on reben més pluja. Si bufa gregal, serà la Safor, la Marina, la Vall d'Albaida, on més ploga, i si bufa xaloc, serà Castelló de la Plana, on les pluges siguin més importants. Ah. Es comentaves, Nando, que en el 2014 va ser quan ja t'instaures en xarxes socials, i el 2019 la web, no? I ahir hi ha una dana, la d'Oriola, que se te va convertir en viral. Sí. Jo estava de viatge en Itàlia, d'allí anava narrant la dana, que vaig perdre 3 o 4 dies de viatge, amb uns amics que em perdonen. Jo crec que no ho oblidaran mai. No. I bé, i a partir d'ahir vaig començar a narrar que va ser, claro, era una situació de llibre que es veia que anava a ser molt important i això, per tant, van hi haure 5 o 6 morts, també és molt lamentable això. I bé, a partir d'ahir vaig tornar al poble i vaig dir, ostres, això s'ha fet també viral, i vaig començar a crear la web, que de moment no tenia cap web, la web, meteopoble.com. A partir d'ahir fer les previsions més àmplies i hi ha més explicació. I clar, i tot això ho fas en el temps lliure que el deixa el teu treball, perquè tu treballes en una empresa, en una fàbrica de refrescos, en Salem, recordem, tu eres de Castelló de Rugat, això és passió, sí, perquè ho fas tot des de quantes hores dorms al dia?
Pues n'hi ha vegades que 3, n'hi ha vegades que 4, n'hi ha vegades que 5. Ara que fa bon horatge, sí que dorm les 6 o 7 hores. El temps el deixa descansar. Sí, sí. I també va bé, després de setmanes de molta pluja, quan arriba el dia que dius, ja ve l'anticicló, dius, uf, per fi descanse, i bé. Clar, no es fa dur el d'estar pendent en aquestes poques hores que el deixa el temps de la faena? Es fa dur, però com m'agrada, és com si no... No, per a mi no. I entre casa t'entenen, ja ho tenen assumit, ho deixem-lo perquè sí, no n'hi ha res a fer. No n'hi ha res a fer. No n'hi ha res a fer en ell. No n'hi ha res a fer. I això que comentes, tu vas a continuar fent-ho, t'has plantejat fins a quan o fins... No tens jo, tope? No tinc tope. És a dir, vaig a seguir intentant créixer per arribar cada vegada més gent i informar cada vegada més gent. Mm. I el nom de Meteopoble? Va vindre, no sé, és més cercà, més d'ací. També és parlem d'una web tot en valencià que i així me s'ha ocorrit. Has dit abans Dana, però jo sé que n'hi ha una paraula més valenciana, més nostra, com és la gota freda, sí. Perquè en qüestió de l'horatge, de la meteorologia, també està viva en quant a la paraula, als sí. conceptes, sí. Van apareixent noms i això és, està en constant evolució, no? Sí. Gota freda igual Dana és el mateix, és a dir, parlem d'una Dana, és una depressió aïllada a nivells alts, és a dir, que no està en superfície, està a mil i pico metres de l'atmosfera, val? I Dana, sí que vull recalcar que no és sinònim de pluges torrencials, és a dir, Dana és una depressió que depèn d'on es situa i depèn del vent que acaba de bufar, plourà més o menys al nostre territori. Mai vull que la gent s'agarre com a Dana, com una situació de pluges catastròfiques, que no és així. Val. Estem ja a la recta final d'esta xerrada, Nando. Tu quan estàs pel matí, el primer que fas és mirar la pantalla per connectar-te a alguna plataforma o eixes a la finestra a mirar el cel? No, a la pantalla. A la pantalla, sí. Primer, és el més fidel. Sí. Allò de traure el dit per la finestra a mirar el cel ja és, queda un poc part de la història passada, sí, no? Sí, sí. La tecnologia en aquest àmbit és fonamental, el que ha avançat i el que ha facilitat el treball, no?, en quant a la previsió del temps. Sí, és que ara la tecnologia, les informacions són més certeres cada vegada i és molt important, sí, perquè ho fem tot a partir d'ahir, de la tecnologia. Tu en ta casa tens una única pantalla o eres de les que té una paret plena de pantalles per a veure en cada lloc? No, tinc la meva estació meteorològica, que és la que medeix tot la pluja i tot això, que tot això va directament a Vamet, que és una associació també valenciana, que sí. Jo formo soc soci, i tinc la pantalla de l'ordinador, que ja està, que a partir d'ahir tu entres als models meteorològics i fas les informacions i tot això. Bueno, meteopoble.com és la web, Meteopoble Nando és el nom dels teus perfils en xarxes socials, sí. Facebook, Instagram, Telegram. Doncs bé, Nando, moltíssimes gràcies per aquesta visita, un plaer. Veiem que hi ha moltes maneres i maneres diferents de parlar de l'horatge. Jo crec que això, el parlar a peu de carrer, en un llenguatge a peu de carrer, la gent ho agraeix, perquè moltes vegades no ens entenem massa bé i sempre ens agrada saber un poc el que farà, la previsió en el nostre territori, que és important. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. I fins una pròxima. Parlem. Adéu. Posem el punt i seguit a este programa i canviem completament d'assumpte. Deixem Meteopoble amb Nando Gil per anar fins a la Biblioteca Central. Allí vam quedar amb el director de l'IMAP, Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques de Gandia, Toni Ordinyana, per a parlar, fer un ràpid repàs del complet programa, complet i variat programa pensat per a tota la família, per a totes les edats de la tardor literària, octubre i novembre, replets d'actes al voltant de les lletres com a protagonistes. Anem a escoltar i a veure aquesta entrevista. Dia de la biblioteca, trobades amb autors, premis literaris, la veritat és que el ritme frenètic que tenim a la Biblioteca Central de Gandia, la xarxa de biblioteques de Gandia, és per a parlar-ne bona cosa, i per això hem vingut ací, i ja veuen, estic molt ben acompanyat amb el director de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques de Gandia, l'IMAP, Toni Ordinyana. Toni, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani.
bueno, ja està en marxa, diguem, la tardor literària. N'hi ha moltes línies de treball. Anem a començar perquè és que estiguen veient-nos les persones que ens acompanyen en la primera edició d'aquest programa a les 14 hores han de saber que aquesta vesprada tenim una cita en el context de el dia de les escriptores. Obrim la xerraeta en aquesta cita. Sí, pràcticament estem començant en aquesta tardor literària, aquesta segona edició, que m'agradaria contextualitzar un poc perquè és la segona edició. I bàsicament el que pretenem des de l'IMAP és que bueno, durant la tardor el protagonisme, la llum mediàtica, les activitats que fem a Gandia i en concret a les nostres biblioteques estiguen relacionades amb el món de la lectura, dels llibres, dels autors, dels escriptors, de les biblioteques, de les llibreries. I hem preparat una gran quantitat d'accions, d'activitats literàries, que són com una explosió en lloc de primaveral, en aquest cas de la tardor, per a que bueno, pues, tinguem ocasió de gaudir de totes aquestes accions relacionades amb el món dels llibres, amb l'objectiu final, com sempre, d'apropar la lectura i els llibres a la societat i de contribuir, en la mesura de les nostres possibilitats, a generar aquest amor, aquesta estima pels llibres. I en aquest context tenim un programa extens, un programa que va començar en la presentació el dijous passat i que acabarà el dia 20 de novembre en la gala d'entrega dels Premis Literaris. Durant aquesta tardor, mes i una setmana aproximadament, tindran lloc unes 50 activitats, que no són poques, 50 activitats que tenen com a característica fonamental la quantitat, perquè és una quantitat important d'accions, pràcticament a diari tindrem l'oportunitat de triar una activitat en el nostre àmbit. Després la qualitat, ja veureu quan repasseu la programació, que són activitats triades i pensades i executades per participants, empreses, col·laboradors, escriptors, autors, la gent que realitza aquestes activitats de molta qualitat. I després la diversitat. Vull dir, tot i que les activitats versen totes al voltant del llibre, tenim activitats molt diverses i molt variades. Per exemple, tenim activitats culturals, artístiques, tenim una exposició fantàstica en les sales de la Biblioteca Central, que l'encetarem el dia 24. Tenim, bueno, doncs hem estrenat a la biblioteca un mural de Carmesina, que li donarà nom al pati Carmesina. Per tant, com deia, doncs, artístiques, musicals, culturals, teatrals, activitats d'animació lectora, tenim gincanes amb els col·legis, tenim també escape room, tenim, bueno, doncs, encontres amb autors, trobades, tertúlies literàries, presentacions de llibres, i aquesta diversitat fa que intentem acostar-nos i abastar tot el nostre públic. Diversitat, qualitat i per a tots els públics. I això són un poc la filosofia d'esta programació de la tardor cultural, que, com bé dius, Dani, comença en la seva primera activitat esta vesprada amb l'activitat del Dia de les Escriptores, que se celebra en octubre, normalment el dia 17, i que és una activitat que organitza la Biblioteca Nacional, a la que ens adherim diverses ciutats, diverses biblioteques, amb l'objectiu de bueno, pues donar protagonisme i manifestar la rellevància de les dones en el món de l'escriptura. És un acte per posar en valor tantes dones escriptores i de tanta qualitat com n'hi ha en la nostra història de la literatura. Com no podia ser d'una altra manera, Gandia s'adhereix a aquest programa i tindrà lloc esta vesprada a les 7 la lectura de fragments de dones escriptores, en el qual podeu participar tot el món, inclús d'improvís si no s'heu escrit. Preferim que la gent s'inscriu, però si algú encara, alguna dona, tria un fragment que li agradaria llegir en públic d'una dona escriptora, té la possibilitat de vindre a la biblioteca i de fer-ho públicament i compartir-ho amb altres escriptores i dones lectores i tot el món que vulgui participar. Això serà a partir de les 19 hores. Les persones, insistits, que es veguen en la primera edició arriben a des de participar. Dilluns pròxim, Dia de la Biblioteca, que també és una de les línies, no? Una de les ofertes d'esta tardor literària. Exacte, Dani. La tardor literària s'organitza al voltant de, podríem dir, tres eixos, no?
el dia de les biblioteques, que van començar a celebrar-ho fa uns anys, la setmana literària i bueno, pues, el que hem anomenat trobades amb autores, trobades amb autors, que és un poc el plat fort o una de les accions que més ens agraden perquè tenim l'oportunitat de veure en persona i d'interactuar amb escriptors i escriptors de renom i d'actualitat bueno, pues, destacable. Però exactament, el dia 24 és el dia de la biblioteca. El dia de la biblioteca té com a objectiu posar en valor i destacar el paper que fan les biblioteques en la nostra societat, com a centres culturals, dinamitzadors de la lectura i facilitadors de l'accés al coneixement. El dia 24 és un dia festiu per a les biblioteques. Fa uns anys era un dia molt poc conegut, a poc va coneixent-se cada vegada més, i per a nosaltres és un dia festiu, és un dia molt important. I com a acte fonamental tindrem, d'una banda, traurem la biblioteca a la plaça durant tot el dia, de manera que el centre de lectura eixirà a l'encontre dels nostres lectors, creant un ambient bueno, pues, festiu en esta ciutat que tenim un horatge fantàstic, si no ho fa tronaes, que estem en la tardor i tot podria ser. I després, per la vesprada, tenim un acte molt bonic, un acte festiu, que és un concert per a públic familiar, i aprofitarem en aquest concert per a fer la lectura d'un manifest en favor de la biblioteca, per a explicar de forma molt senzilla però molt veraç què és una biblioteca, per què aprofita i quin sentit té, i aprofitarem per a donar els premis d'una activitat que fem també durant molt de temps, que és el repte lector durant tot l'estiu. Hem fet una activitat en què les xiquetes i els xiquets de la nostra ciutat han pogut complir un repte lector, i aquells que l'han complit, és a dir, es tracta d'anar llegint i complint uns itineraris lectors, doncs poden participar i participaran en l'entrega d'un reconeixement, un xicotet premi per haver participat en el nostre premi lector, de manera que durant tot el dia doncs, tindrem un ambient festiu a les nostres biblioteques, a esta en concret, a la plaça central, i culminarem el dia 24 a les 7:30, inaugurarem una exposició multidisciplinar en esta biblioteca, en les tres sales, en la que bueno, pues, el lema o el leitmotiv de la biblioteca, de l'exposició és Tirant d'art. Vull dir, els autors s'han inspirat en l'obra del Tirant per a l'execució de les seues obres. De manera que convide a tota la gent que vulgui visitar-nos i veure-la pues, a gaudir d'una exposició temporal que estarà durant els mesos en la nostra biblioteca central i de la qual podran participar tots. Això en octubre, bueno, anem a recordar que tota la informació estem fent un tast, com aquell que diu d'esta tardor literària, perquè tota la informació està en la pàgina web imapgandia.es, en xarxes socials com a Biblioteques Gandia, en el full cultural que s'edita en la ciutat ducal, en la pàgina web de l'Ajuntament, ahí està tota la informació. Es queda ja poc de temps, però clar, en novembre, premis literaris, i després ara farem també alguna referència a aquesta trobada amb autors, autores. Premis literaris, en el mes de novembre, són els protagonistes, és de Ciutat de Gandia. Exacte, Dani, el programa té com a cloenda final la gala d'entrega de premis, una gala que estem preparant també amb molta il·lusió, en la que coneixerem els guanyadors de l'edició d'enguany. Tenint en compte que els nostres premis literaris tenen una tradició i un prestigi extraordinari. Enguany és la 60a edició dels Premis Ausias Marc, i crec que és la 44 del Joan Martorell, i anem per la sisena de la trajectòria del Premi Roís de Corella. Val? En eixa trajectòria, en eixa història, han participat i han guanyat autors de prestigi que consoliden els nostres premis i que donen valor. I com sempre, el Dia de les Lletres Valencianes, el 20 de novembre, enguany és diumenge, tindrem l'oportunitat de celebrar aquest dia bueno, pues, en una magnífica gala en la qual descobrirem quins escriptores o escriptors han merescut en la veu de, bueno, el criteri dels nostres jurats, que és un jurat de molta qualitat i de molt de prestigi, els guanyadors. I començarem bueno, pues, el procés de la edició de l'obra, després de la difusió, les presentacions, participació en els clubs de lectura i la difusió que es mereixen els nostres premis. Però antes del dia 20, en el que descobrirem qui són, i ho farem en una gala molt bonica, a la que us convido a participar, tenim una gran quantitat d'actes literaris, com Forma Estadiàntic, que podeu descobrir
de tertúlies, presentacions, xerrades, conferències, exposicions al voltant de Joan Fuster, per exemple, en la Biblioteca Central, en la qual tenim ja les visites guiades pràcticament esgotades, i, com dies tu, una programació de trobades amb autores, trobades amb autors, que la veritat és que és interessantíssima, perquè tenim l'oportunitat de tindre a la nostra ciutat escritores i escriptors que no és fàcil que les puguem veure habitualment, no? Per exemple, encetem la setmana de les trobades amb autora amb Nieves Costina i un magnífic presentador que l'ha introduïda, que és serà un plaer, que és molt mediàtica, Nieves. És molt mediàtica i és molt, molt àgil i d'un llenguatge i d'una forma de comunicar molt activa. A més, han publicat un llibre, Qualquier tiempo pasado fue anterior, que tot i la gràcia del títol és crític i és, té contingut també, no? Aleshores, ella comparteix la condició d'escriptora amb la de periodista, però bueno, tenim l'oportunitat de que ens visite, de veure-la i de gaudir de la seva persona. Però no només ella, tenim a Francesc Bodí, que és un escriptor d'Alcoi, premiat en Premis de la Crítica Valenciana, tenim escriptors per a públic juvenil, hem pensat en escriptors també com Pasqual Alapont o Care Santos, que tenen una producció extraordinària i en tots els instituts de Gandia els han llegit, i tenim també concertades les visites amb els centres docents i el Teatre Serrano pràcticament ple en les sessions que hem acordat. Tenim també a Carme Riera, és acadèmica i una escritora de prestigi indiscutible, i altres personatges com per exemple Rafa La Huerta. Rafa La Huerta està ara experimentant un èxit extraordinari i ha publicat una novel·la en valencià que pràcticament és rècord de vendes i que s'ha llegit i s'ha editat, i tindrem una ocasió de tindre la nostra ciutat per parlar de Noruega, la seva obra. N'hi ha més, i hem pensat també sempre en una persona o un col·laborador que introduïsca i que facilite, a vegades en versió presentació de llibres, altres en diàleg o altres en a mode de tertúlia, per fer les presentacions més amenes i donar participació també a més gent de la nostra ciutat que pot enriquir aquestes activitats. En qualsevol cas, com dic, és una oportunitat d'estar cara a cara i disfrutar dels nostres autors. Enguany és el 75 aniversari de Josep Piera, on tindrem l'oportunitat de compartir aquest aniversari amb Marc Granell, un dels dos poetes que són majors però són de màxima prestigi o de màxima qualitat en el món de la literatura en la nostra llengua. I així, com el comenté, un llarg programa d'accions que segur que tot el món troba allò que li agrada i que el fa disfrutar del món dels llibres i de la literatura. En el tema musical, per exemple, tindrem diversos concerts dedicats a la literatura. La banda de Beniop ens n'oferirà un, i després també tenim el cor Carmesina, que un cor infantil, que també el concert serà sobre temes relacionats amb llibres i amb obres literàries famoses. Vol dir, un conglomerat d'accions que, com el dia, pretenen aproximar i fer més tangible i fer gaudir de lo que són els llibres i els autors i la literatura a tota la ciutadania. Bueno, molt que disfrutar en esta tarda literària, quantitat, qualitat i diversitat és el que trobem. imapgandia.es, esa és la web on està tota la informació, també en xarxes socials, buscant Biblioteques Gandia, en la web de l'Ajuntament, en el full cultural, que també és molt utilitzat, així és que no se'n perden ni una d'esta tardor literària que ja està en marxa. Toni, un plaer sempre, i estarem al costat de tot el que passa, anirem contant-ho algunes que altres activitats així en Teresaport i en Ràdio Gandia Ser, i és un plaer sempre vindre i parlar de la tardor literària, llarga vida a la tardor literària. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies a vosaltres, Dani.
Bueno, pues posem nosaltres el punt final. El saludàvem des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia i ens acomiadem des d'aquesta fantàstica instal·lació, este contenidor cultural com és la Biblioteca Central de Gandia. Gràcies per estar ahí i ja saben, imapgandia.es, Biblioteques Gandia i xarxes socials, tota la informació per a disfrutar bona cosa de la tardor literària de Gandia. Fins al pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.